Amb el llançament d'honor a càrrec de Santi Siquier, delegat territorial a Barcelona de la Secretaria General de l'Esport, es va donar el tret de sortida a la 6a edició del Catalonia Open Darts. La fàbrica Lloret Boví de Calella va acollir dissabte aquesta competició i diumenge l'aniversari Open 2017, un cap de setmana amb una doble cita internacional a Catalunya, on es va donar cita a un gran nombre dels millors esportistes del món d'aquest esport. El Catalonia Open s'ha consolidat enguany com la principal competició de darts de tota la península i del sud d'Europa, amb un augment d'un 30% en quant a la participació, arribant a més de 200 esportistes i també amb el número de nacionalitats diferents arribant a 20. La competició es va desenvolupar amb 40 línies de tir i amb un quadre eliminatori fins a arribar a la final. Del quadre femení, la millor jugadora catalana va ser Maria José Gómez, del Club Darts Olot, que va quedar eliminada als vuitens de final, on es va creuar amb la defensora del títol, la holandesa Sharon Prince. També caldria destacar la participació a la categoria absoluta de la jugadora del Club Darts Olot, Carla Arimany, que competirà per primer cop aquest setembre al Màsters Mundial, el Wingmau World Masters, a la categoria júnior. Encara no estic nerviosa perquè encara no ha arribat el dia. Quan arriba ja aquella setmana que tenim que marxar ja amb avió, ja sí que tinc molts de nervis, però de moment encara no, perquè encara he de venir a l'escola i és entre l'escola i hauré de deixar l'escola un moment i després hauré d'anar allà. Al quadre final masculí, als setzents de final, hi van arribar 3 esportistes catalans. Juan Robles, del Club Darts Palafrugell, que es va creuar amb Carles Arola, del Pibitoño Club de Darts, enduent-se aquest darrer al partit per 4-2, i per la seva part, Martín Martí, actual defensor del títol, es va creuar amb en Jeffrey van den Den. L'holandès el va guanyar per la mínima 4-3. Als quarts de final, Carles Arola, actual campió de Catalunya, es va creuar amb Stefan Hendrik, que el va guanyar 4-3 i va continuar passant rondes fins a arribar a la final. A la final femenina van repetir les participants de l'edició anterior. Les holandeses Aileen de Graaf i Sharon Prince van ser les primeres en pujar a la tarima. Aileen va portar primer la iniciativa situant-se 2-3 al marcador, però Sharon va reaccionar i va guanyar els 3 jocs següents, coronant-se per 5a vegada consecutiva amb la victòria del Catalonia Open Darts. Pel cantó masculí també es van enfrontar 2 holandesos, Chris Landman i Stefan Hendrik. Tot i que aquest darrer va començar guanyant el primer joc, Landman no li va donar més opcions, acabant guanyant la final per 2-6 i sumant el major nombre de punts possibles en joc per al rànquing mundial que li permetran pujar posicions i obtenir una millor posició per afrontar el Mundial de Darts, el Lakeside World Darts Professional. Necessitava uns punts, pocs punts per anar a Lakeside per primera vegada, però he aconseguit guanyar, a més estem més content i tinc els punts suficients per poder anar a Lakeside, que és el campionat del món individual. Èxit de participació d'una competició ja consolidada al calendari internacional que permet als esportistes locals competir amb els números 1 del món.